He de mirar la càmera? Em dic Nevenka. Voleu escoltar la meva història? Esclar, per això heu vingut. Com s'escriu una carta a una mare que no coneixes? Aquesta. Aquesta és la nostra història. En aquest informe està escrit tot el que ens van fer. Què té a veure això amb mi? Jo no hi era allà. Camps de presoners? No, no era jo. Em van confondre amb un altre, no era jo. Ja sé que us vaig dir que parlaria, però avui no puc. No puc. Us proposo un joc. Jo us ensenyo uns dibuixos que van demanar uns nens per allò de dibuixa la teva família i vosaltres endevineu la raó per la qual el pare no hi és, no n'hi ha, no apareix. És la primera vegada que sento una cosa així dels serbis. I estic segur que aquestes ordres no van ser donades pels militars serbis. Quan ens van deixar anar ens van tornar a insultar. Maleïda mare de Txètnik! Sí, esclar, encara tinc por. La por encara no ha sortit del meu cos. És així. Sento com si... Sento que encara hi ha algú al bosc.